A Santa Maria es posarà en marxa un projecte en col·laboració amb el País de Gal·les per millorar l'educació de menors en aspectes socials i també emocionals. Es fa a través del Consorci Eurolocal Mallorca, que permet que l'escola Santa Mariera i una de Gal·lesa intercanviar experiències durant 2 anys. Com afrontar conflictes i situacions difícils entre professors, alumnes i pares. Aquest és l'objectiu de l'anomenat programa Comenius, al qual l'Ajuntament de Santa Maria del Camí s'acaba de sumar. A través de la col·laboració de professionals de l'ensenyament del poble i de Gal·les, governs municipals, associacions de pares i mares i la Universitat de Sussex, es pretén aplicar el concepte de l'educació emocional. El que pretenem nosaltres en l'educació emocional és sobretot prevenir els possibles conflictes, no que no tinguin conflictes, perquè el conflicte és inherent, sabem que tots en tenim al llarg de la vida, però que puguin ser capaços de resoldre'ls d'una forma positiva, és a dir, amb un llenguatge assertiu, no des de la passivitat ni des de l'agressivitat, sinó d'una forma assertiva, empàtica. Professionals dels dos països intercanviaran experiències, però també crearan metodologies i estratègies integrals per al desenvolupament de la conducta social i emocional dels nens i joves. És la possibilitat que tenim de mostrar i d'intercanviar tot el que estem fent a nivell d'educació emocional i social dins l'escola. Els resultats d'aquest estudi de 2 anys es posaran en comú amb la resta de països de la Unió Europea perquè es tingui en compte en els mètodes educatius de tota Europa.